Comencem amb els exercicis de caràcter més aeròbic avui. Aquest primer es tracta de fer, em poso de costat perquè ho veiem bé, un pas endavant, baixant una mica, un pas endarrere, controlant. Intentem anar al màxim ràpid que ens permeti i ho acompanyo amb els braços. En aquest exercici tornem a combinar braços i cames. Per tant, es tracta d'una posició ampla, anem a fer un squat, i pujo braç i cames. I vaig alternant. Braços en cantó i una cama de manera alternativa. Tan ràpid com puguem. Tracta de baixar, recte fins a terra i tornem a pujar. Fins dalt. Baixo fins baix, controlo bé la zona abdominal, tornem a pujar, apretant bé zona glútia. Qui ho vulgui fer més intens, quan sigui baix, pot fer un fondo i tornem a pujar. Aquest exercici es pot fer de manera més intensa, per tant es tracta d'anar fent com un patinador, amb una mica de salt i ho acompanyem dels braços. Però si ho volem fer una mica més suau, sense impactes, sense el salt. Aquesta vegada farem un squat més profund. Amb les mans hem de tocar talons dels peus i pugem braços.